Ja fa temps vaig sentir, no sé exactament a on, a Manuel Javois explicant una manera molt curiosa que té ell d'anar a dormir. Era en una entrevista que no he aconseguit retrobar, i explicava que hi ha dies que ell, per anar a dormir, es posa àudios del soroll d'una tormenta de mar, i que així aconsegueix relaxar-se. Deia que sentint que fora tot és caos i tormenta, escoltant el soroll del mar remogut, imaginant-se les grans onades, la pluja, els llamps i els trons, ell podia sentir-se protegit en el seu llit, entre els seus llençols, i que així aconseguia dormir-se. Avui, al llevar-me, i per motius incomprensibles, he recordat aquesta anècdota de Javois i m'ha fet pensar en la meva relació amb la ciutat. He pensat que la idea de sentir-se tranquil, estant envoltat per una tormenta, lliga perfectament amb la sensació de tranquil·litat que m'ofereix la ciutat, que és envoltat de cotxes, de soroll i d'històries que s'entrecreuen entre elles, que em sento segur i en pau. La meva tormenta és el soroll d'un restaurant ple, rodejat de gent que xerra, que lliga o que discuteix. De cambrers que van amunt i avall traginant plats i begudes, sembrant un aparent caos perfectament ordenat. És sempre, entremig de tota aquesta tormenta, que sentat a una barra i xerrant amb la meva gent, em sento segur. Per dir-ho d'una manera un pèl brusca, em passa que el silenci de la muntanya el trobo forçat. He estat pensant avui en això i també he pensat en la pel·li que vaig veure l'altre dia, que era Breakfast in Tiffany's, o At Tiffany's, que és molt bona i que li passa una mica a la protagonista, que quan entra a la botiga, quan entra a Tiffany's, se sent tranquil·la i sent que res li pot anar malament, sent que res li pot fer mal i sent que tot el tracte que rep ella a la botiga, que tot és agradable, que tot és maco, que tot és bonic, tot és estètic. Doncs això també ho puc comparar una mica amb la meva sensació en alguns dels restaurants que vaig. Aquesta sensació també de que tot és maco, de que tot pot anar bé, de que no, de que tot va baixant, tot va cap a baix, tot... Tot és agradable, et serveixen, menges, xerres, rius... És aquesta sensació la que em fa sentir a mi als restaurants també, i és per aquest el motiu pel qual els restaurants em tornen boig. Avui és un dia molt especial perquè vaig a sopar al Dos Palillos, que és un dels grans restaurants de Barcelona. És un restaurant que és el restaurant germà del Dos Pebrots, que també està molt a prop d'ell, que és del mateix propietari, que és l'Albert Rauric, un gran cuiner i jefe de cuina del Bulli durant molt temps. I llavors, clar, ell és un dels fills predilectes del Bulli. I té aquest restaurant, que és el Dos Palillos, que és fantàstic, i que és una idea, és la intenció de barrejar la cuina espanyola, la tapa espanyola, amb el pinxo, amb el pal espanyol, i els pals japonesos. És la idea aquesta, Dos Palillos, dos cultures, dos... una barreja. No sé, em fa molta il·lusió, estic molt content, estic molt nerviós, no us ho podeu imaginar, no és normal. Però estic nerviós, content, ho tinc tot a favor. Estic feliç, molt feliç. Amb un punt de ressaca perquè ahir la vam fer maca, però feliç. Tinc moltes ganes d'anar al meu Tiffany's, tinc moltes ganes d'anar al restaurant, tinc moltes ganes d'estar a la tormenta que suposa estar a un restaurant i de ser feliç a la barra. A veure com va. Abans d'anar a un restaurant és molt important anar a fer una copa i sobretot fer un Negroni. No, sempre dius que t'has deixat el mòbil a tot arreu i mai t'has deixat el mòbil enlloc. Hola, estem a punt ja d'entrar al restaurant que més puto nerviós em posa del món, que més il·lusió em fa, i ja està aquí amb aquest. És aquest. I què és? El Dos Palillos. Vols dir que és aquí? Bueno, això és la terrassa, mira. T'ensenyo la terrassa. Com ho saps? Perquè he mirat tant la pàgina web que ho sé tot del restaurant. Això és la terrassa i aquí està el restaurant. Tinc unes ganes de... Diu el Lucas que entres i et reben ja. Hola, Juliana Canet, Guillem Tarrés, com esteu? És mentida. Va, som-hi. Oh.
Amor, és etern. Croqueta mochi. És etern, aquesta croqueta mochi. No s'acaba mai de trencar. Què fas així? Posa els dits així. Sí? El dit gros aquí darrere i els altres aquí. Sí. I fas ting, ting, ting. És mentida. M'adono que ho faig així. És que no ho sé, ho faig per inèrcia. No és fàcil. Ens ho posen molt difícil, aquesta gent. És una de les mans, si no. No, li demanaré un cobert. Amor, no. I tal. Perdona, tens un cobert? Gràcies. Sí. I ficarem una llamada de codorniu, que tenim per aquí. Sí. Una mica si voleu. Aquí tenim. Moltes gràcies. Echamos unas gotitas de sake porque buscamos esa reacción, ¿no? Por la cual todos los sorbos del sake se irán traspasando al arroz del nigiri sí. Y al mismo tiempo le damos un toque de temperatura. Ella es de palabra infantil. ¡Cascú! ¡Cascú! Then every minute, every hour, every boy would find what I found in your heart. Everybody loves somebody sometime. Home, amor, ja és tan fort les hores que hem estat aquí. De 7:45 a... 22:45, són 3 hores. Vull dir que jo contenta, que prepareixi això. Hem arribat a les 7:45 i són les 10:30. I encara no hem acabat. No em pots més feliç. Vull dir que ja s'ho val. Per sort, doncs, hem fet una llista de tots els plats que hem fet i ja farem una jerarquia després, oi? Els puntuarem i considerarem els millors i els pitjors. Ara ja venen els postres. Este es nuestro mochi. Ell ha vingut només pel mochi. No es frida. Exacte. És un mochi de maracuyá con crema montada y una mica de regalèsia. Vale. Oh. Està molt bo, molt bo. Tu l'has acabat ja, oi? Jo vull saludar l'Albert, te l'has saludat. Albert, hola, et volia saludar. Hola, guapo. Estem molt contents. Esteu contents? Ens ha agradat molt. M'alegro. Nosaltres havíem anat... Tranquil·la. És que li fa molta vergonya, diu. No, és que m'ha enganxat amb el de xops i s'ho menjat. Tot molt bo, gràcies. Sí? Ens agradava molt el Dos Palillos, els dos. Ai, el Dos Pebrots, perdó. Ah, el Dos Pebrots. I hem vingut al Dos Palillos per fer una experimentació i estem molt contents. Ens ha encantat. Normalment és al revés, així que ve el Dos Palillos i el Dos Pebrots. Clar, nosaltres ens passa el revés. Vull dir, a nosaltres, evidentment, el Dos Pebrots és una cosa més assequible per nosaltres, però i el Dos Palillos ens fa una il·lusió. Intentem contenir-nos amb els preus i tot, eh? Evidentment, totalment. Des que vam obrir la pandèmia, nosaltres no hem tocat els preus. I no us penso tocar. No, no, sí, sí. Sí, jo sóc conscient que això a París és una cosa... Hem de ser més ingeniosos amb les elaboracions. Totalment. I està el caviar, ho sento molt, el caviar no el penso tocar. Que se'n vagin amb una altra banda a menjar caviar. Intentarem... Perquè ara hem de jugar, també, que estem en una zona... que és una zona fantàstica, però ara és una zona que la gent... L'estira i arreu és constant, exacte. I costa, tal... I bueno,
però el bo que teniu és que o sigui, el barceloní segueix venint al Dos Palillos. Sí, sí, sí. No, com a avantatge no, brutal. Jo no tinc cap queixa. Sí, sí, ja ho sé, ja. L'única queixa que tinc és amb els governants, amb els polítics, que ens han recolzat poc, però ja està. Amb la resta no, estic molt bé. Estem molt contents. No, sí, sí. Gràcies. I és un plaer estar aquí. Gràcies. No, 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 La meva tormenta és el soroll d'un restaurant ple, rodejat de gent que xerra, que lliga o que discuteix. De cambrers que van amunt i avall traginant plats i begudes, sembrant un aparent caos perfectament ordenat. És sempre, entremig de tota aquesta tormenta, que sentat a una barra i xerrant amb la meva gent, em sento segur. Per dir-ho d'una manera un pèl brusca, em passa que el silenci de la muntanya el trobo forçat.